La Casa Masó fa anys que difon el patrimoni cultural i artístic de l'arquitecte gironí Rafael Masó, mitjançant visites a la casa natal de l'arquitecte o exposicions. Des de la Fundació han anat mostrant diversos aspectes de la vida de Masó. Tot i el tancament de la casa, des de la Fundació han trobat una alternativa, una visita virtual. És passejar-nos per dins de les diferents habitacions i, a més, en alguns casos es pot veure que hi ha obres destacades sobre les quals pots clicar i et dona una imatge d'aquella pintura o d'aquella escultura amb més detall, amb més resolució, i així pots descobrir les obres més destacades de la col·lecció de la Fundació Masó. Gràcies a aquesta eina, les persones interessades poden passejar-se per diferents espais de la casa, com el vestíbul, la galeria, la biblioteca o la sala d'estar. A més, a través de la mateixa plataforma es poden veure exposicions sobre l'arquitecte que ha acollit la Casa Masó. Exposicions que nosaltres hi hem anat carregant a partir de les exposicions que s'han pogut veure a la Casa Masó. És a dir, ja tenim els textos, ja tenim les imatges i, per tant, podem d'aquesta manera arribar a una audiència molt més àmplia, ja que també Google et permet posar-hi les traduccions dels textos a diferents idiomes. Aquesta mesura, doncs, serà l'única manera de poder visitar la Casa Masó fins que solucioni la crisi sanitària actual. Una solució per als que vulguin continuar gaudint de la cultura i el patrimoni durant aquests dies de confinament.